La Generalitat destinarà 40 milions d'euros a la compra d'habitatges en 2019. Així ho ha assegurat el president de la Generalitat, Ximo Puig, després de mantenir una reunió amb la consellera d'Habitatge, Maria José Salvador, i diferents associacions que han sol·licitat incorporar-se al parc públic. Puig ha destacat que aquesta compra d'habitatges facilitarà l'accés de la ciutadania a vivendes assequibles i dignes que garantisquen la seva capacitat de decisió i els permeten desenvolupar els seus projectes de vida. Y mientras que en otras capitales, en otras ciudades, en otros países europeos, hay un parque de vivienda público muy elevado, muchas veces de carácter municipal o de carácter autonómico, aquí no es así, históricamente no ha sido así. Y evidentemente para la nueva sociedad del futuro es fundamental que haya unas viviendas dignas, asequibles, porque garantizan, entre otras cosas, la capacidad de decisión de las personas. Per la seva banda, Salvador ha destacat que, entre altres requisits, les vivendes inscrites al pla han de tenir menys de 50 anys d'antiguitat i almenys un dormitori. Estem pensant en un lloguer adequat i assequible i digne també per a tots aquells col·lectius de joves o persones que en aquests moments en el mercat de renda lliure no tenen possibilitat d'accedir a un habitatge. El cap del Consell ha subratllat que fins al 22 de novembre la ciutadania té l'oportunitat de posar a disposició de la Generalitat un habitatge i de possibilitar, així, un dret fonamental a un habitant de la Comunitat Valenciana.